Apte més C1, unitat 9, exercici 7. Rafael Martí de Viciana, 1502-1582. Era un aristòcrata nascut a Borriana que no pogué acabar els estudis de dret. El seu avi havia estat lloctinent del governador del riu d'Uixó i un oncle, Ramston, intervingué com a repressor de la Germania. El pare del nostre personatge moria a mans dels agermanats, cosa que explica que el fill dediqués el llibre quart de la seva història a relatar la guerra de les Germanies, durant 1982. Una vida gris del notari i escrivà, carregat de fills i síndic a les Corts, no li va impedir recórrer el país per documentar-se i cercar ajuts o estrenes per publicar una obra que li havia costat més de 40 anys de feina i no pocs disgusts. Tot i l'exaltada defensa de la seva llengua, 1574, Viciana va traduir la història al castellà per lliurar-la a la impremta. El mateix faria, anys més tard, 1595, un seu seguidor, el mallorquí Joan. La crònica de la inquita i coronada ciutat de València de su reino fou editada amb considerable desordre i, malauradament, no es n'ha pervingut cap exemplar de la primera part, 1564, que devia contenir la descripció topogràfica de la ciutat i, possiblement, del país. El segon llibre, incomplet, publicat també el 1564, es dedica a les famílies nobiliàries i el seu rànquing amb una certa dosi de geografia en tractar de les possessions, les rendes, els conreus i els vassalls. El tercer llibre, 1563, recorre la història de 22 ciutats i viles reials, com també dels convents i monestirs fundats pel rei. Tot plegat exigeix una regular informació geogràfica. Podem avançar, malgrat la pèrdua del primer llibre, que Viciana és el cronista que mostra més esperit geogràfic i l'únic que aporta plànols urbans més o menys esquemàtics.